una guapa moderna, per mi era. Una persona que sortia fora i que es va polir moltíssim i demostrava una sensibilitat extraordinària. I llavors també anava en pantalons, sempre ella els pantalons era la seva prenda. Suposo que això li va venir de França. Cridava l'atenció una dona en pantalons en aquelles èpoques. A mi m'agradava, la trobava molt interessant. No anava amb joies, no anava amb res, la Rosa no tenia cap pretensió de res. S'ocupava de la compra, s'ocupava de tot. La senyora Madame no sabia fer res, de res, absolutament, no havia fet mai res. I llavors, doncs, portar també l'economia, portar-la ella, fer la gestió, fer-ho tot, o se n'ocupava la Rosa. Però és que vivia de cafè, és que es cuidava poc, la salut se la va cuidar molt poc. Li va passar el que li va passar de resultes de tant cafè que portava a sobre, o perquè no estava ben nutrida, i això que sabia cuinar molt bé. Cuinava molt a la francesa. Crudités, les crudités li encantaven, li encantava la fruita. En el taller del Manolo hi havia una taula que sempre tenia unes paneres de fruita espectaculars, que suposo que a la llarga se li durien fer malbé, perquè ella no... Ojalà se l'hagués menjat d'ella, aquella fruita. Poder hagués durat més del que va durar. Tampoc era tan gran, em sembla que tenia 64 o 65. Vull dir, edat de morir no tenia. Tenia moments de tristesa, això sí. Jo suposo que per això prenia tant de cafè. Sentia tristesa i solitud, també. És que, de fet, esclar, aquella casa quedava bastant aïllada al principi, Duria imposar viure allà amb els xipresos i tota la pesca que tenia. Ho va cuidar-ho amorosament, totes les peces, vull dir, bueno, és que ja es veia l'amor que hi havia en aquella casa i tot el ben posat que estava tot, amb aquell bon gust, net i polit. Vull dir, sort ne va tenir ella d'entregar la seva vida en la memòria del Manolo. Si ella, pobreta, decidida que replegava 2 duros era per anar millorant la casa, s'ho gastava amb la casa i amb aquella llar, vull dir, allò era un santuari per ella. I llavors també treballava moltíssim restaurant mobles. Ella no crec que tingués pas cap altre modus vivendi que les obres que venia, fossin de pintura, fossin d'escultura, fossin de joies, perquè va fer moltes coses, el Manolo era molt prolífic, també. No malalta, els pòmuls molt sortits, no sé, algú deien que s'assemblava amb el meu germà, anava bastant en pantalons, amb bates per allà a casa, però esclar, jo la vaig conèixer en un ambient molt casolà. És que podem dir que no va tenir estudis, però és que tenia els professors a casa, perquè està clar, vull dir, tant la Totot com el Manolo, com si estava amb el Picasso i els seus ambients, està clar, vull dir, era una relació totalment diferent la que podia tenir una persona normal de l'època aquí a Espanya. Segurament que no parlàvem quasi mai de política, però quedava clar que apostava per la llibertat. Que estava per una colla de coses, que eren les mateixes que nosaltres en aquell moment. Clar, era un moment de molta efervescència política i nosaltres estàvem molt ficats en moltes coses. Jo penso que no es pensava pas morir-se. Bueno, morir-se. En aquells moments. En aquells moments no tenia cap pensament que es hagués de morir, vull dir, ella era una persona que estava bé. Ara la gent més íntima sí que al morir-se ja vas pensar que allò era molt difícil. Home, el temor d'aquella època, la persona que era més temible era el Samarang, perquè el Samarang era un acaparador d'obra d'art. Era una persona que tenia molta obra d'art i la majoria l'havia adquirit així de maneres molt especials, no? Que suposo que m'agradaria veure què va passar al Mas Manolo com va morir, perquè va durar un temps que allò semblava que ningú sabia qui carai era allà responsable, no? Home, jo sempre he tingut a la memòria i que sempre vaig pensar que eren els seus màxims amics, que eren el Josep Maria i el Jaume. Sí, jo recordo que ho tenien ja molt amb la idea de presentar els papers ja, que jo tenia que ella volia fer com una mena, per poder preservar-ho tot bé,
fer com un grup, com una fundació, però jo entenia que amb ells dos els com adoptava, perquè així era més fàcil fer aquesta cosa, que no hi hagués problemes, com passa sempre, no?, familiars i d'herències. I estàvem preparant-ho, El que passa que jo recordo ben bé quan va morir, que va morir tant de cop, tant així de repent, que tot això va quedar tallat perquè els papers no els havien ni arribat estaven presentant-ho, perquè ells la idea forta que tenien és que el Mas Manolo fos un centre de creació. El que també és cert que en aquell moment crear una fundació era no era molt tan dificultós. No era tan fàcil. Ara no és fàcil, però en aquells moments era realment molt difícil. Aquells feien còpies de peces, allò que es fa, enumerades així, i per tenir diners per poder comprar coses del Manolo que corrien disperses per ahí. Que una mica això també era una idea que tenien, d'anar recuperant obra del Manolo que estava escampada. Això sí que ho feien. Jo a l'enterrament sí que el que recordo més que l'entrar, i jo hi anava amb el meu pare, i de seguida va venir un d'ells, el Josep Maria, el Jaume, vosaltres cap allà davant, cap allà. Vam dir, home, però si som família, però no, que aquí està arribant gent que ni es parlaven amb la Rosa ni res, es posen allà davant de tot, estaven com una mica dolguts de com anava la història. Tothom se'n devia voler apropiar del fet aquell. Allà a l'enterro ja va haver-hi totes unes files com a davant, diguéssim, allò de dir, som de la família, i tu deies, aquí no passa res, no? Ara, esclar, nosaltres vam dir, mare Déu, que horrorós seria que la família es quedés l'obra, és que llavors seria horrorós, perquè això es malvendria de qualsevol manera. Llavors va anar bé, doncs, fins i tot que s'hi posés la Diputació, no? Però, clar, era aquella por que què feia la Diputació, no? Què faria? Jo la recordo ja, doncs, amb uns cabells curts. La recordo molt enèrgica, sabia molt bé el que volia, vull dir, tenia un criteri molt lúcid i que bueno, era inflexible en moltes coses, com ho trobo molt natural, i després, doncs, de tota manera, tenia un fons tendre que ella defensava, perquè, està clar, diuen, anant amb el cor elevat tothom te'l masegarà. Es va dedicar tant a lo que era l'obra del Manolo i a conservar la seva memòria i tot plegat, que ella ja estava plena, ella ja vivia. La Rosa també cuinava meravellosament bé, perquè la Totó cuinava meravellosament bé. O sigui que la Rosa, jo crec que és natural que dediqués tota la seva vida amb ells i amb aquest record. Bueno, ella tenia una devoció per en Manolo i per la Totó. I suposo que va dedicar la vida precisament a guardar-ho i que persistís aquesta cosa i va fer que els amics hi anessin i així. Aleshores, ella va mantenir molt aquest caliu, anava tot sovint a Perpinyà, que hi havia la Serm, i tot és que, clar, hi ha tants noms i tantes persones, el Camó, el poeta, el Castres, hi havia tanta gent que ella va mantenir, que això és molt difícil, i aquella època era una correspondència, no eren ni whatsapps ni mòbils, vull dir que era escriure o trucar, però vull dir que era molt laboriós mantenir això, aquest caliu. Però, per altra banda, ell ho va saber-ho fer molt bé. La Rosa va ser, en aquest aspecte, una public relations del Manolo més que fantàstica. La Rosa la van, diríem, íntimament adoptar. La van arreplegar, la van acollir. I la Totot va ser una mare per ella. Com una família. Com una família.
corria pel poble que veia que anava a comprar i anava amb una cavallera fins aquí a la cintura, quasi, saps, amb una cavallera i tal. I a vegades amb un mocador al cap. Tenia molt estil i estava molt morena i li agradava prendre el sol, i llavors em recordo l'estil que tenia fumant, sempre amb el cigarret, ella, la seva... La Rosa feia rams de flors boscanes, sortia per allà al camp i feia un ramet de flors. Sempre a la casa hi havia rams de flors boscanes de fora, dels voltants. Les peres, les pomes, tot el lío. Això ja tothom ja ho feia per donar al Manolo que dibuixés. Mira que és maco. Porta'm, noi, uns papers i pintarem això, saps? O farem... I la Rosa també tenia sabates muntades, sempre muntades molt simples, però sempre feia goig on les havia posat. La Rosa també el va aprendre amb la ràdio, que es llevava a les 6 del matí, que feien uns programes de com parlar francès. D'ensenyar francès per ràdio. Com que venia tanta gent francesa, doncs ella volia estar al dia. Ella el que volia era saber entendre el que... I de molt joveneta ja va aprendre el francès. Elles dues a vegades parlaven francès. Quan s'enrabiaven i es discutien, parlaven francès. Bueno, feien guants, però la Toton no va treballar mai. Feia guants, però quan era més jove, perquè una neboda del Manolo tenien una fàbrica de pells. I llavors, a vegades hi venien aquests, que estava casada amb un alemany, i a vegades venien el Manolo i els hi portaven partides de coses per cosir. I llavors, més aviat, la Rosa les donava a diverses persones d'allà al poble que li cosissin. I s'encarregaven, va haver una temporada que s'encarregava d'això. Però jo havia sentit a parlar també després de la guerra, que era molt difícil, que sí, que havien fet mitja i havien fet coses d'aquestes. La Rosa estava molt volcada al mas, molt obsessionada amb la Totot i el Manolo, i una cosa, perquè la va cuidar la Totot i va cuidar la casa i cuidava el Manolo. Vaig arribar un dissabte i em diu, ai, el dijous em vaig desmaiar, em vaig despertar que els gossos m'estaven llapant i tal, i ara què passa això? Això una setmana. I l'altra setmana, bueno, no passa res, i l'altra hi vaig anar, vam sopar, com sempre, parlar lo normal, i me'n vaig anar a dormir, i quan al dematí, ai, Josep Maria, lleva't, que no sé què em passa, baixo, però què et passa, què tens? Ai, no ho sé, pum, i em va quedar morta. Volia fer una fundació, perquè quedés fem una fundació, però, bueno, ja la farem. Ja ho farem, això, tenim temps. Saps allò que dius, mai es devia pensar que li passaria l'edat que li va passar, que es pogués morir. I llavors ja va ser tot una debacle. Llavors ja va ser tot una debacle. I es va acabar el Mas Manolo, perquè, esclar, llavors van venir uns seus germanastres de França i tota la història. Va morir el Manolo a Caldes. Llavors van venir els que més o menys remanaven les cireres. No, l'hem de portar a Barcelona perquè el Manolo l'hem d'enterrar al Panteó d'Il·lustre i no sé què i no sé quantos. Això és el que m'explicaven. Va venir, el van portar a Barcelona i el van fotre allà amb un nínxol. I allà es va quedar. Elles cada any per Tots Sants, cada any anaven a portar les flors, tal. El Panteó d'Homes Il·lustres. No van fallar mai, saps? Elles van llogar el cendre com a taxista, porta'ns al cementiri, amb el ram de flors, totes dues, no van fallar mai. I llavors deien, però ai, és trist això, perquè ens agradaria més el Manolo que estés aquí a Caldes. I un dia el Fàbregas va dir, mira, jo me n'ocuparé d'això. I és quan van demanar a París, al Camp Baylor, que volien posar al cementiri una escultura i a veure què els podria enviar. I el Camp Baylor els va enviar l'escultura que teniu la que hi ha al museu. La que hi ha al museu. Jo em recordo el Fàbregas, un dia em diu, si haguessis conegut el Manolo, aquestes dues no tenien res a fer. I va haver un moment que la Rosa no es va quedar amb el Picasso perquè no va voler, I elles hi van viure bastant temps, tot un any es van estar. Quan la Françoise Gillon el va deixar,
I la tutor m'imagino que també devia tirar cap a... No, nosaltres, elles es devien al Manolo, i el Manolo era... També el Picasso els agradava molt, però el més gran era el Manolo, deixa't estar de cuentos. Sí, un dia parlant amb la Montserrat Blanc, precisament, i tal, i la Montserrat va dir, ai, però el Picasso tu no... I va dir, la Rosa diu, no, perquè jo sóc la filla del Manolo. El dia que li va fer el retrat, a la Rosa el va fer, i llavors la Rosa li va dir al Picasso, és que a la Tota li encantaria que li fessis un retrat, perquè tal, i després li va fer el retrat de la Totot. I normalment quan regalava una cosa amb una, li regalava l'altra. Vull dir, quan regalava gravats i coses d'aquestes. A la Rosa li va agradar l'art perquè sense ser ella artista tenia molt de gust. Ella passava fred, ella, perquè els quadros no es fessin malbé. Patien fred. Cuidava molt ella, molt, molt. Tenia un termòmetre i anava mirant la temperatura. La Rosa també em va fer un abric un dia que el vaig portar molt bé, aquell abric, el feia per ella. I com el va tenir fet no li va agradar, perquè era un quadre vermell i blau marí. I llavors me'l va donar a mi. I era molt bonic, molt. I roba també, enviedat. Es feien sempre la roba, anaven molt maques. La tieta li van donar un que tenia una fàbrica de pells i donava feina a gent, I jo hi havia anat a fer guants allà i la tieta també en feia i tenia bastanta gent, però llavors ja es va deixar. Aquests guants que feies una embasteta, oi? No, hi havia feina, Hi havia molts punts amb els guants. Ens els donaven tots tallats i els havíem d'anar posant dit per dit, hi havia feina. Llavors els portàvem amb ella i ella els devia dur amb el paletero. Per allà a la Rambla, els amos. La tieta Rosa es va morir de repent. Hi havia el Pepe, un xicot que li anava a ajudar a entrar llenya i a fer-li coses del jardí, i es veu que li entrava llenya i va sortir la tieta i diu, Pepe, vols un cafè? Un cafè? I diu, ai, sí, Rosa. Diu, sí. I, la tieta va entrar dintre i cap d'una mica surt, diu, Pepe, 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 i ja va caure a terra morta allà. I el Pepe, esclar, també es va espantar molt. I després em van trucant a mi. Jo vaig pujar i ja hi havia la Lluïsa de la llana. Després ja hi va haver bastanta gent. I sé que li van treure l'anell que portava la tieta, i la van posar dintre d'un cendrer de ceràmica, d'allà al menjador. Cap d'una mica ja no hi era. I llavors ja va venir el metge, ja va venir el notari, ja va venir molta gent. Jo només esperava que vingués el Joan, i llavors vam trucar a vosaltres i vam pujar ells. Però jo em vaig trobar tan sola, amb una taula rodona, amb tot de senyors, que em vaig trobar sola aquell dia. L'última hora es va decidir que quedés a Caldes, que de la Rosa volia el Mas Manolo, però tant va ser morta la Rosa com entrar-hi lladres, oi? I li vam dir que quedés a Caldes, i encara hi havia en Samarà en aquell temps. I va venir aquí a Caldes, va anar al Mas. Ja ens van donar uns diners al meu germà i a mi, i al tiet Pepet de Toulouse, que estava a França, el tiet, i que pogués quedar a Caldes. Va anar així. Ho preparava com a museu, però ja dic que com a museu perillava, oi? Van intentar robar, i en canvi tants anys sola i no va passar mai res. La Rosa era molt treballadora, molt activa i molt rodejada de tot l'ambient del Manolo i de la Totot. I tot ho feia a través d'ells, perquè era adoptiva ella. I els adorava.
I la Totot no li va faltar mai res. Li agradava molt cuinar i cuinava molt bé. Era lleugera cuinant i molt pràctica. Tenia moltes qualitats. Cosia molt bé. Es feia les faldilles, tant d'ella com de la Totot. De sobte veies que anava tallant unes teles, i s'havia comprat unes teles i anava fent o una brusa o una faldilla. Després les fustes les tractava molt bé. I les escultures del Manolo cada dia els hi passava com una espècie de vellut per donar-los una mica de patina. I deia que així agafaven patina, les de fang. Tenia sempre molt cuidada de totes les escultures. La Rosa preparava sempre uns bodegons, la Totot l'animava, el Rafel estava molt content i molt treballador perquè li agradava els bodegons que feia. La Rosa, sobretot, era fumadora de gitans, que era el que en aquella època fumava quasi tota la gent, que no volia gastar gaire. I llavors el Picasso li feia una cosa, tant quan van estar a Perpinyà ja li feia. Li donava diners a la Rosa perquè anés a buscar paquets de gitans perquè s'havien acabat el tabaco. I llavors no li agafava les tornes. Li donava uns bitllets una miqueta grans i ho feia expressament. La situació del Picasso va ser que ell es va quedar visquent a França i es va deslligar del Manolo, però no per malentesos, sinó perquè un vivia en un lloc i l'altre vivia en un altre. I llavors ja et dic, el Picasso, quan va estar a Valorís, les havia convidat a casa seva, sé que havia estat, que hi ha alguns plats i algunes coses que venen de Valorís, d'allí. La Rosa la recordo amatent, cuidadora, al tanto de tot, però des d'un altre punt de vista, molt més, a veure... Afortunadament crítica. Sí, molt crítica en moltes coses, molt, sí. I llavors, doncs, era una dona, com et diria, una dona molt treballadora, que no parava de fer coses perquè tot funcionés, perquè tot anés bé, perquè tant era organitzar un viatge com organitzar un dinar, com organitzar una tassa de cafè, com el que sigui, però era formigueta, diríem, de treballar molt. El gat no li agradava tant, el Tekel sí. Els gossos eren la família de la Rosa, allà els cuidava. Es va enfadar molt quan ella va tornar amb la gosseta. Va tornar i diu, ai, aquesta gossa, no m'hauràs fet el salt, No m'hauràs fet el salt. I va tenir gossets. Va tenir 4 gossets. Tenia el cor molt tocat. Havia fumat moltíssim. I estava molt tocada. Per tant, que quan es va morir a la nit i ens van trucar a les 8 del matí o a les 9, no me'n recordo, igual, per dir-ho, doncs, et fa un mal. Ens va doldre moltíssim, però no ens va estranyar. No era rar, no? Ell ho sabia que estava molt malalta i que no podia fer massa esforços en el jardí, que se seguia fent, etc. Ella ho sabia, però bueno. Ella plantava, ella desplantava, ella anava molt magalló allà, vull dir que treballava. Però jo la recordo sempre vinculada amb la casa i amb l'obra de Manolo, sempre. I una voluntat de donar continuïtat a un esforç cultural i artístic de la qual era llegada. I això ho tenia com a compromís.
Em fascinava que fumessin i la veu aquesta de fumadora de la Rosa m'agradava molt, aquesta veu fosca i la manera de riure i això, una doneta petita i prima, baixeta, escardalenca i que tenia una potència tremenda, no? I l'entusiasme que hi posaven tot, no? I s'estimava amb bogeria l'obra del Manolo, l'obra, bueno, els llegats i tot el que tenia a casa seva, buscava la seva vida. Teníem unes xerrades que a mi m'agradava molt, perquè m'agradava molt la seva veu, aquesta cosa franca que tenia la Rosa. Jo no he sigut mai una persona molt intel·lectual ni molt... normal, sempre m'ha agradat molt llegir, però no he tingut mai aquella gent que han de parlar d'alt nivell. I la Rosa jo diria que tampoc. Era per això que ens vam avenir molt, que era una relació això, molt casolana, molt agradable, molt. I el dia que es va morir vaig tenir un disgust tremendo. Estava de vacances, vaig tornar, vaig trucar a casa, ja estic de vacances, i el pare em diu, t'has de donar un disgust. Dic que avui s'acaba de morir la Rosa d'un atac de cor. Dic, bueno, em vaig quedar destrossat. Feia 15 dies que l'havia vista, que havia anat allà a portar-li uns testos perquè em plantés, fes esqueixos de geranis blancs, tots iguals. Molt simpàtiques, perquè jo precisament ja coneixia la família de la Rosa, perquè on eren d'aquí Caldes també, bueno, jo les havia conegut aquí, si eren de fora no ho sé, però jo ja l'havia conegut aquí a la Rosa. Ara la Totó no, la Totó van venir de, no sé si de França o d'on, no sé. Eren tres o quatre germanes, la Rosa, i quan van venir aquesta, el Manolo B i la Totó, després es van afillar aquesta, a la Rosa. Va anar allà i se la van afillar perquè ja sempre més es va quedar allà aquella casa, aquella noia. I els seus pares vivien per allà baix a la Canaleta, que ella em sembla que era la petita. Ella era la que portava el pòndol de la casa. Ella feia el dinar, ella feia, quan tenia convidats, ella era la que feia tots els extraordinaris, però, per altra banda, ella es preocupava sempre de que tots els convidats que tenien, que sempre en tenien, no sortissin d'allà sense haver tastat alguna de les seves especialitats i de tenir la casa doncs, superben endreçada, segons el moment, no? Vull dir, tot això ella ho tenia molt cuidat, a la vegada que cuidava amb ells, no? Bé, en primer lloc, doncs, quan hi havia el Manolo, però després, en la Totó també ella era la que la cuidava, no? El cafè, els pastissos, totes aquestes coses, ella ho tenia com molt... I era molt manetes, la Rosa, no? Vull dir, igual reciclava, que plantava plantes, que deixaven la casa doncs, feta un mirall, vull dir. Jo crec que el Manolo i la Totot la van introduir dintre del seu món, que era un món no solament d'artista, sinó un món idealista. Tant la Totot com la Rosa havien llegit moltíssim. La Totot més aviat la frenava, amb segons què. Vull dir, no, Rosa, això no, perquè això el Manolo no ho haguera fet. Ara, quan ella no hi va ser, llavors la Rosa va desenvolupar la seva personalitat. I jo penso que no era dolenta, perquè la seva idea era aquesta, de aglutinar tota l'obra d'en Manolo i que en Manolo tingués un lloc que, a més d'haver sigut el lloc on havia viscut, que fos el Museu Manolo. No? Això tenia una dèria, eh? Sí. Bueno, la Rosa tenia molta energia, ella el que volia era acabar, o sigui, completar l'obra del Manolo, ella. La idea era aquesta, no? Ella no pensava de cap manera que es moriria tan de pressa. Ella no va poder acabar l'obra que havia començat. Jo sempre dic que si ara la Rosa aixequés el cap,
es desesperaria perquè, esclar, no veuria el mas tal com ella el havia somiat, que en allà doncs, hi hagués tota l'obra del Manolo. No? És molt difícil, ja ho sabem, perquè a més queda situat d'una manera que és difícil de poder controlar, no? Vull dir, però aquesta era la seva il·lusió. No? La van adoptar com a minyoneta. Tenia 14 o 15 anyets, no tenia més, no et pensis. Però llavors, com que ells no tenien fills, li van anar agafant carinyo i llavors van dir-li d'adaptar-la. I ella ho va dir a casa seva, que eren bastants germans, que van haver de marxar d'aquí cap a França una nit, que van tardar 3 dies a arribar a França. Això sí que m'ho explicava la Jordana. Ella i sa germana, que em sembla que era la petita aquesta, la Rosa, i no sé quants germans eren, 4 o 5, no sé quants, diu, vam marxar cap a França, que els meus pares van portar allà, que vam dormir uns dies amb uns pallers allà a França. Això m'ho explicava ella. Van tardar 3 dies a arribar a França. I com van poder col·locar aquesta noieta aquí i van dir que se la volien quedar, els seus pares van dir de seguida que sí, que més bé que a casa seva. Però ella amb la seva germana, amb els pares, no em parlava, això no puc dir que me'n parlés. Però amb la seva germana sí, perquè la germana treballava un turno amb mi i l'altre turno anava a casa la Rosa, sempre deia, vaig amb Manolo. Ah, sí, sí. I feia tota la feina de la casa, ja els hi fregava els plats del dinar, tot el feia. I sempre la Rosa amb ella, molt bé, molt bé. Molt bé, la Maria em parlava molt bé de la Rosa. I la Rosa la veies molt que anava a comprar, llavors quan va quedar soleta, passava sempre parlant de casa, que a vegades amb ella, i és que me feia el comentari això del bar, i què et sembla, Rosa, com canvien les coses? Ai, sí, però tan bé, us veig tan bé. Treballeu molt, sí, però toca treballar. Diu, bueno, però no us podeu queixar.